I jo, que així la vida. I ara hem d'anar a sobre de les extrastes i diuen, és que patir. No saben, no és un dia. I de moment que no saben. Perquè jo havia hagut d'anar a ser un bufeix a un pany. Bé, bon dia. Primer de tot, benvinguts a tots, tots els que sou a la Lluïsa, especialment que avui es va convidar a l'honor d'aquesta casa. Local. Seu, després hi haurà de passar. A tots els que sou familiars, amics i coneguts de la Lluïsa, a la resta d'autoritats, al director de Solsonès, Fires, Justíssim, Pere, Calde d'Udem, que sempre justíssima. És que no m'acostumo a aquestes nomenclatures, president del Consell Comarcal. Bé, benvinguts. Aquest és, per ja portem molts anys, que l'acte de lliurament del Premi Bofet el duem a terme en aquesta sala, que és la sala més nova de l'Ajuntament de Solsona. Com sabeu, la Fira del Trunfo, organitzada per Solsonès Fires, amb la col·laboració de l'Ajuntament, cada any organitza aquest acte, que ens agrada dir que és l'acte, diguem, més humà i més entranyable d'aquesta Fira del Trunfo. Per què? És un premi que cada any és especial, perquè suposa realment el reconeixement a qui és la veritable ànima d'un producte tan nostrat com és la patata, com és, en aquest cas, el trunfo. I que, a més, és un fruit que no és únicament fruit de la terra, sinó gràcies a l'esforç de molta gent com vosaltres i en aquest cas de la Lluïsa. Sense les persones que us dediqueu a aquest cultiu, no estaríem celebrant ja la 14a edició d'aquesta fira. I a més aquest any és un doble orgull, no només donar el premi a algú que ha estat productor de patata, sinó perquè és la segona vegada, i malauradament hauríem de dir només la segona vegada, que aquest premi recau en una dona. La primera vegada va ser l'any 2013, que va ser la Maria Balaguer d'Udem. I avui tenim el plaer de lliurar-lo a la Lluïsa Sabata de la Casa Medes de Cambrils, que és un exemple del que ha estat un puntal en l'estructura i el negoci familiar, dedicant tota la vida, si m'equivoco amb algú, ho diu, eh? No diria que de moment, veig bé? Anar amb dos o dos anys a l'arreu, però aguantava. I tota la vida dedicada a la pagesia i als fills, i a la família. De fet, no us conec de fa gaire, us conec de baix del que hem parlat aquí, però tot el que m'han dit aquí fora de vostè és bastant bo. Sí. Amb el reconeixement que li fem avui a la Lluïsa, del Premi Bofet, també es dedica el premi a tot el col·lectiu femení d'aquesta comarca, que ha estat fonamental, malgrat que històricament haguem tingut, o hagueu tingut, per totes les dones d'aquí, un paper que ha estat dut a terme a l'ombra. Casualment, tot això ho fem també a pocs dies de que aquest proper dijous és el Dia de les Dones. Tots els actes de reconeixement són gratificants per a les institucions i els organismes públics com nosaltres. Però més, actes com aquests, en què estem amb gestos auters, reconeixent aquells ciutadans anònims que dintre del seu entorn i la seva esfera personal o professional han contribuït al desenvolupament professional i al desenvolupament d'aquesta comunitat i d'aquesta comarca. I el d'avui, amb la Lluïsa, és un exemple. Felicito també el que seria l'encert de tots els productors de trunfo, que són els que ens heu reconegut i voleu atorgar el premi a la Lluïsa. Aprofito també l'ocasió per felicitar un any més l'organització de la Fira, que després de 14 anys ja està plenament consolidada, i que està en la línia de promocionar la ciutat i la comarca posant l'accent en el producte de qualitat. De fet, aquest és un punt on coincidim plenament amb l'Ajuntament de Solsona i el Pla Director de Promoció Econòmica de Solsona, que entre una de les seves prioritats té l'impulsar el producte local i de proximitat dintre del comerç de la restauració local. I en aquest sentit treballem la campanya Producte d'aquí des de l'agència. Ja per no allargar-ne més i sense més preàmbuls,
És el moment de conèixer més a fons, diguem, la trajectòria personal de la Lluïsa, i que és la guardonada del Premi Bufet, i el Josep Caelles, director de Solsonès Filles, ens llegirà la rosa. Gràcies, alcalde. Benvinguts tots en aquesta sala, com ha dit el meu alcalde, sala noble de l'Ajuntament de Solsona. La Lluïsa no es mereix res més que això, que està en una sala noble. Ara, si em permeteu, us llegiré la rosa dedicada a la Lluïsa. La Lluïsa Sabata Santa Eulàlia és una dona forta i lluitadora, una autèntica dona de pagès, sempre envoltada de gent, estimada i apreciada. I tot i que la vida no li ha posat les coses fàcils, ella sempre ha tirat endavant amb un somriure. Va néixer a Amores, en el si d'una gran família de pagesos. Era la més gran de 5 germans, en els quals es porten 4 anys un de l'altre. La condició de germana gran feu que es convertís en la segona mare dels germans més petits, quan els pares i els padrins feinejaven el camp o eren amb el ramat. Encara ara manté aquest rol de germana gran i continua atenta a tot el que passa que necessiten els seus germans. De petita no va poder anar gaire a l'escola, tot just per aprendre a llegir i escriure. Però quan podia, hi anava, pujant costes i baixant vagues, un llarg camí fins a l'escola de Camins. Però les ensenyances de la vida les va aprofitar totes, especialment el coneixement de les herbes remeieres que li van ensenyar la seva mare i la seva àvia. La Lluïsa sempre té un remei per curar o de regir qualsevol mal de persones o d'animals. Ara, a la seva edat, s'ha convertit en professora, fent xerrades a grups escolars que pugen a prop. Els explica un munt d'herbes que es troben pels boscos de Cambrils, per què serveixen, com es fa un pegat o com es fa una crema, quan es posen o com ho feien servir el pagès fa molts anys. Diuen que a vegades n'hi ha que no li fan gaire cas, només miren les pantalles dels seus mòbils, però n'hi ha molts que sí que l'escolten amb balades, amb curiosits de com vivien abans, i li fan moltes preguntes, i això li il·lumina la cara i disfruta explicar-los fil per randa tot el que volen saber. A molts anys va conèixer el Rossell, que era el segon dels 4 germans de Mèrez, i va decidir compartir la seva vida amb ell. Les circumstàncies van fer que el Rossell es convertís en l'hereu i ella el va acompanyar, dedicant així la seva vida a la pagesia. Amb molt d'esforç es van fer una casa nova i fins i tot pujant un sac de 50 quilos a l'esquena des de Cal Àngel perquè els paletes no haguessin de parar. Van posar una granja i sobretot van plantar molts tronfos. Van compartir molta feina, molts bons moments i, per desgràcia, la llarga malaltia d'ell, a qui va cuidar fins al darrer moment, després de 50 anys de matrimoni. Van tenir 4 fills. Tot i la feina del dia a dia i les dificultats amb el naixement de la petita, sempre ha estat una mare atenta i amorosa. Lluitant pels fills, atenta a tot el que poguessin necessitar i trobant sempre un moment per assentar-se a fer els deures amb ells. Tot i que deia que no hi entenia res de matemàtiques o del que estiguessin fent, el fet de seure al costat era suficient perquè els seus deures sortissin perfectes. La mama era la que tenia la solució per tot, la que consolava quan estaven malalts o tristos, la que els donava suport i també la que castigava quan algú s'ho mereixia. I el més important, i admirada per això, sempre forta, sempre allà, per tot el que els fes falta. Més ha tingut un poc de castigar, Padrina de 2 nens. Padrina de 2 nens. El gran enamorat de pagès, gràcies a ella, sempre darrere la padrina. Què podem fer? Què podem plantar? Com es fa això? Com es fa l'altre? Explica'm que s'ha de plantar per la lluna vella o per la lluna tendra. Anem a l'hort, anem al tros, al petit, que havia estat sempre una mica més malaltís, quan em portava la seva mare al metge i deia: és igual, no cal que em dugui res, la meva padrina em farà un pagat i segur que em curarà. Quieta de 19 nebots, quasi, quasi, eh? La majoria del poble o els voltants. Algunes nebodes d'una mica més lluny pujaven de vacances al poble i allà jugaven. Treballaven ajudant la tieta, feien els deures a sota del noguer i ella els concedia alguns desitjos, com donar-los de berenar una rajola sencera de xocolata per cadascú. I la gent del poble, que evidentment tots la coneixien i la pressin, i tots saben que era
perdó, i tots saben que allà la tenen pel que faci falta. A Medes, durant molts anys, solien tenir quatre cabres. Tothom les coneixia per les cabres de la Lluïsa. I qui més que menys se les havia trobat algun dia a l'ús de la carretera i també havia estat aquella menja deliciosa, el rosat de la Lluïsa. En moltes festes familiars i també del poble es convertia en els postres perfectes. I per als més propers, a més, també feia algun formatge, pam i crema. La Lluïsa va guanyar els seus primers calarons de ben petita. El seu pare els va dir a ella i al seu germà que es fessin una buida nova a prop de casa. Els diners que farien de la primera collita de trufos seria per ells. I ells van agafar els animals, es van posar el jou enfilant dalt d'un marge perquè no hi arribaven i van aconseguir fer la buida. La Lluïsa també ha estat sempre una gran plegadora de trufos. Una vegada un home la va desafiar dient que ell plegava més trufos que qualsevol dona. Ella va acceptar amb la condició que si guanyava s'hauria de baixar els pantalons d'ell mateix. El fet és que va guanyar i l'home es va quedar en calçotets al mig del soci. El Premi Bufet d'aquest any és un reconeixement al treball incansable d'una autèntica dona de pagès, una dona estimada i apreciada pel país. I diria, i ho veig, dipositària de grans coneixements sobre herbes remeieres, esposa, mare, àvia i plegadora de trufos. Lluïsa Sabata. Que jo viu, encara sento un bufeix al pany.